estem amb el Jonathan Díaz, tercera generació de l'hotel-restaurant Ceferino, un espai ubicat al municipi de Vilanova i la Geltrú. Jonathan, quins són els orígens del Ceferino? Els orígens van començar l'any 71, quan el meu avi Ceferino i la meva àvia Josefa van comprar aquest establiment, que era un establiment que era dels antics propietaris del Peixerot, que era una fonda, que era l'antiga fonda Peixerot, i ells ho van comprar amb la idea de fer un hotel, que abans era una petita pensió amb unes quantes habitacions, i ells van començar a obrir-la cada dia, a treballar fins ser una miqueta la cafeteria, que és una cafeteria emblemàtica de Vilanova, i fins el que avui en dia és. Després ja l'any 2000 ja és quan es va obrir el restaurant i aquí els meus avis van començar a treballar amb els seus tres fills, el Juan Carlos, el Jordi, el José Luis, i el Jordi és el meu pare, i llavors a dia d'avui, des de fa 2 anys ja som la tercera generació que estem al capdavant, que som el meu germà Xavi i el meu pare, el Jordi i jo, que som els que estem ja portant tot el que és tot l'establiment del Ceferino, tant el que és l'hotel, com la cafeteria, com el restaurant, com la sala del piano bar, que és la sala de festes, com després també els diferents esdeveniments que fem, des de banquets, casaments, convencions, espectacles que fem de música al piano bar, i ara ja, a partir d'ara ja som nosaltres qui hem de començar el llegat que ens han deixat de 40 anys, perquè precisament d'aquí 2 anys ja fem el 50 aniversari de Ceferino. Quina és l'oferta del restaurant Ceferino? L'oferta del restaurant es basa sobretot en una cuina marinera catalana, on t'oferim molts productes d'aquí de la Llotja, de peixos, arrossos, però sobretot es basa en cuina catalana, també estem dintre de la marca Cuina Catalana, i un dels nostres objectius és oferir molta cuina casolana, la cuina típica de l'àvia i cuina marinera. I quin és el perfil dels clients de l'hotel? Sobretot a l'hivern tenim un perfil molt de client d'empresa, client business, que és gràcies a també tota l'oferta que té Vilanova a nivell industrial i sobretot a la comarca del Penedès amb la nova C15, la veritat ho hem notat molt, que ens venen molts clients de la zona del Penedès de business, de negocis, i sobretot de dilluns a divendres tenim aquest perfil. Evidentment, a partir d'ara, aquests mesos que ja ve més la calor i ve l'estiu, tenim més un perfil de clients que vulguin venir més pel tema del sol i la platja. Jonathan, creus que a Vilanova i la Geltrú manquen places hoteleres? Aquest és el gran debat de sempre, el que passa que mai cap consistori ha tingut la voluntat de donar o facilitar els permisos hotelers, perquè aquí, per exemple, nosaltres mateixos o els companys de la Cucanya sempre han tingut projectes sobre la taula, però a nivell de projecte hoteler mai s'ha tingut la facilitat des del consistori per poder donar. Evidentment, contra més places hoteleres puguin haver-hi, podríem ser una ciutat més turística. Ara la pregunta és si realment Vilanova vol ser una ciutat turística. Però sota el meu punt de vista farien falta i sobretot de qualitat. Doncs mira, aquí teniu un dels nostres plats més característics del restaurant, que és el suquet de peix, un plat tradicional de cuina catalana i cuina marinera, i és un dels plats que característica més la nostra cuina, una cuina de xup-xup, una cuina de l'àvia, una cuina tradicional, on utilitzem una matèria prima excel·lent, que és, com aquí podeu veure, que tenim el rap, un rap fresc de costa, el lluç, els musclos, els escamarlans, les cloïsses, la gamba. Llavors és un dels plats molt característics del nostre restaurant, i també un dels secrets que nosaltres tenim, a part del bon producte, és una picada, la picada que nosaltres fem, que porta ametlla i unes quantes coses més, que això és secret de la meva àvia, és una recepta particular que això no us ho explicaré. I em feia gràcia que veiéssiu aquest plat perquè representa molt la nostra cuina. Tots són producte local, producte d'aquí, producte de proximitat, de petits productors, i a nosaltres ens agrada treballar amb bon producte perquè si treballes amb bon producte en un restaurant, després, per molt cuina senzilla que facis, al final el resultat final serà bo. I al final el producte a la cuina ho és tot.